Pareguem molt mongers, tio. Som. Dale, venga, tira, tira. Ronald Weasley nos dice que por aquí. Harry Potter de Exhibition. Para allá. Tenemos así las entradas. Nos grabas, está grabando ya, es solo aguantar el móvil, solo un momento. Ara sí que sí. Hola, Ara, saluda. Hola. Després de 3.000 incidents en el nostre viatge a Madrid, des de les 6 del matí que duguem en peu, estem en l'exposició de Harry Potter, estem molt emocionades i Anna, què vols dir? Vols dir alguna cosa? No ho sé, no puc parlar, no podem parlar, no tenim paraules. Anem a gravar-ho tot per a que no us perdeu res de l'exposició i després vos direm opinions, què tal ens ha paregut i totes aquestes coses. Ens ha tocat aparcar en el pàrquing d'IFEMA, eren 2 euros l'hora, hem decidit que sí perquè no hi ha ni un punyetero puesto. I no anem a arribar tard. I no anem a arribar tard, que nosaltres sempre arribem tard, Anna. Enseguida vais a cruzar esas puertas y vais a disfrutar de una exposición muy especial. Vais a poder ver el vestuario y el atrezo de las películas de Harry Potter, ¿vale? Pero antes de que entréis necesito un voluntario o voluntaria. Sí, voy a llorar. No llores, hombre, no llores. ¿Cómo te llamas? Nerea. Nerea, siéntate. ¿De dónde vienes, Nerea? De Valencia. De Valencia. ¿Cuál es tu casa de Hogwarts? A ver, me gusta Gryffindor, yo soy de Gryffindor, pero Slytherin también me llama. Tenemos ahí... Bueno, pues vamos a ver qué nos dice el sombrero y salimos de dudas, ¿vale? No hay nada escondido en tu cabeza que el sombrero seleccionador no pueda ver. Así que pruébame y te diré dónde debes estar. Valiente por naturaleza, osado, mejor que sea Gryffindor. Gryffindor, enhorabuena, un aplauso para ella. Seran els banys màgics de Harry Potter? Sí, perquè no n'hi ha. A lo millor són màgics, mira a veure. Oh, que màgic!
arribat el moment de dir adeu, estem tristes, volem més. Ens quedaríem així com 10 hores o 15 o 20. Jo me quedé en este. Com no, quan acaba l'exposició te trauen per la tenda, que hem de dir que la tenda és espectacular, però també he de dir que la tenda és prou cara. Així tinc a Hedwig. Anna, quan dius que val? 35 euros. Ui, quasi! 30! Ah. Després d'eixir de l'exhibició. Pues que és molt guai. És molt guai. A mi, jo he trobat a faltar més coses. Sí, però bueno. Però bueno. Venien preparades. Sabien que anava a ser menudeta. Jo volia que apareguera d'un moment a un altre Lord Voldemort. Per ahir no ha aparegut, però està molt guai. És molt recomanable. Pense que com a entrant està molt bé. Com a entrant, exacte. La pròxima parada és London, no s'hem decepcionat. Jo crec que si has anat a Londres primer, això a lo millor... Això a lo millor és un poc menut, però si no has anat a Londres, això complís expectatives. Sí, descomplís. Que ara se n'anem a menjar-se un bocata de calamars. A la Plaza Mayor i un café con leche. Adeu!